És a dir, és un projecte per a les noves generacions. Què faran? Estem també per el fet, com heu vist, estem també el feedback. Us prometo que los nanos no posen la cara que estoy posant vosaltres. Para aquí de la farina de això. A la primera, tu. ¿Sabes o no? Ei, és que la primera. No, és que no ni dubten allò, clar. Bueno, i tenim que pensar a menys. Tenim que pensar que això és un projecte per a les noves generacions, sobretot. Que també per nosaltres, faltaria més. Bueno, però per a les noves generacions. Si de veritat estimem la cuina, si de veritat creiem que aquest país ha fet alguna cosa important, ara ho tenim que demostrar. I sobretot, per això, al principi, no surt de Catalunya. Perquè té que ser un projecte de Catalunya aquí. Com és normal que el Barcelona Center sigui un projecte del País Basc.